Són les 6 i a la plaça del Carbó van arribant taüts amb el nom dels pobles usonencs per anar de travessar la línia de molta alta tensió. Alguns dels membres de la plataforma acaben les pancartes i cartells que faran servir durant la marxa. Mica en mica va arribant gent i cap a 3:15, al so de la gralla i rere una pancarta que demana l'aturada de les obres per fer la línia, comença una manifestació. Fan tot el passeig amb un crit unànime: no a l'Amat, ni aquí ni enlloc. A la Rambla del Carme, tenint en compte que la vorera és més estreta, ocupen la calçada fins a arribar a la plaça Major. Allà els espera la ninotaire Pilarín Vallès, que llegeix un poema que ha escrit un dels afectats per la línia. I si el de Fogueroles veiés barbaritat tan suprema que terra seva estimada la línia Amat travessa, s'aixecaria amb prestesa, defensaria amb saviesa i el nom del port que els diria a tots els que la defenestren. Abans d'acabar, els membres del No a l'Amat anuncien que el pròxim acte reivindicatiu es farà d'aquí 15 dies i s'acomiaden al so dels segadors.